Es per mi, però. Per aquí? La nova és per mi, però ja la farem de dia, la nova, que la nova no farà. Està de camí cap aquí a casa. Sí, ara mateix estic baixant. Sí, que tinc llums. I es veu de puta mare. Ara que un rato... No! No, que baixa bellos amb la furgoneta, no fa falta tornar-la a buscar. Ara venim directes cap a casa, que estic jo i el Joanet. I el meu... No, ara estem baixant, ara venim cap aquí directes. Vale? Fins ara. Sí, bueno, ara quan arribi Lluís amb la furgoneta. Vale? Perfecte, pues fins ara. Vinga, adéu. Joder, si la penja ràpid, mamà. Joder. Oi! He enganxat el puto clot. És que aquí és suelto i una mica inclinat, i amb contrapeltat. És bastant fàcil de fotre's una hòstia.
¡Ya! Yeah. És clar, així no veig l'escoltat, no veig res, eh? Espera, que tengo la araña. Així no veig l'escoltat, no veig res. I em sentia que aquest tom s'hi havia estancat, perquè així dic, hòstia, que hi ha les herpes aquí. És una putada per això. No, però molt guapo, eh, tio, no havia anat mai. No! És guapíssim, perquè veus just el que tens que veure. Bueno, m'ho cremat. O poden ser els meus, eh? Anem per aquí a l'esquerra? Sí. Puta pedra, boig! Mira que m'ha parat, tio! Mira que m'ha parat, tio! No! No! Quina puta ràbia! En sèrio? Espera, espera. Això és personal. Bro. Va. Puta pedra, tio! Ah, per aquí! A què mola?